Benvinguts en aquest espai de conversa política, el Contrapunt, per parlar amb una entrevista que oferim tant per Ràdio Vilafranca com per Penedès Televisió amb representants polítics dels diferents grups municipals. I avui correspon el torn a Vilafranca en Comú i el seu regidor portaveu, Ramon Arrabat. Benvingut. Hola. Repassarem aspectes de l'actualitat més recent, tenint en compte que aquest programa el fem un cop cada mes aproximadament, per tant podem parlar fins i tot del darrer ple municipal o de la més immediata, que serà l'actualitat que vindrà la setmana que ve. Em sembla que és la setmana que ve que hi ha ple a l'Ajuntament de Vilafranca. Potser podríem avançar-nos una mica per començar per una cosa de major actualitat, podríem dir, o més proximitat, i en relació al ple de la setmana vinent, no sé si hi ha algun aspecte que vulgui destacar o que en Vilafranca en Comú doncs, presenti algun punt a debat. Bé, el ple de la setmana que ve serà un ple fonamentalment relacionat amb liquidació de pressupostos i d'economia dels diferents ens que formen part de l'Ajuntament de Vilafranca i del propi Ajuntament, no? Per tant, hi haurà molts punts relacionats amb això, en la mesura que són punts que han estat aprovats pels respectius consells o organismes pertinents, doncs el debat és relativament petit, però bueno, jo penso que sempre hi ha una mica de marge per donar diferents orientacions polítiques, no? O per comentar determinats aspectes potser no tan relacionats amb el cas concret de la liquidació dels pressupostos, però sí de nous enfocaments que pugui haver, doncs, per exemple, en el Vinceum, que està en un procés de transformació important, no?, de cara al futur i de les obres i del que això implicarà en un futur, que és un debat que tenim pendent doncs, de fer en la mesura que l'Ajuntament és el principal diguem-ho així, aportador de recursos a aquesta entitat. No? Justament parlant del Vinceum, ens podem fer ressò també del darrer ple municipal, que de fet l'acord potser de major calat, podríem dir, del ple, de l'últim ple, va ser l'adjudicació de les obres d'ampliació i millora de la Vinceum, no? Sí, correcte. Precisament va ser Vilafranca en Comú qui va demanar a l'equip de govern que, malgrat que es podia fer una delegació en la Junta de Govern per la seva importància, tant estratègica per la vila del Vinceum com per la quantitat de diners que s'havien d'aprovar en aquesta concessió, doncs era millor que passés pel ple i s'aprovés pel ple. No? Com així ens va ser, en aquest sentit nosaltres vam votar afirmativament, i el que sí que vam plantejar és que en aquests 2 anys d'obres que tindrem ens hem de plantejar seriosament tant el paper del Vinceum dins de l'activitat cultural, econòmica de la vila, com l'aportació de l'Ajuntament, perquè s'entén que en la mesura que tinguem un Vinceum doncs, amb més espais necessitarem més gent i per tant això s'haurà de mantenir i finançar. No? I en aquest aspecte pensem que hem d'aprofitar aquests 2 anys de marge que tenim per redefinir alguns dels aspectes del Vinceum doncs, de comú acord entre el propi patronat i els diferents grups municipals. Potser algú que ens vegi o que ens escolti es preguntarà, farà la pregunta, però el Vinceum no és de l'Ajuntament? No és de l'Ajuntament de Vilafranca, el Vinceum? Bé, el Vinceum és un organisme, és una fundació privada a la qual l'Ajuntament de Vilafranca fa la principal aportació econòmica, no? I en aquest aspecte, diguéssim que els comptes s'han d'acabar validant a través de l'Ajuntament de la corporació municipal i per tant estan auditats i revisats des d'aquest punt de vista, no? Per tant, malgrat que hi ha la voluntat aquesta de que el Vinceum tingui la màxima autonomia possible, en aquests moments depèn molt de l'Ajuntament i per altra banda pensem que en la mesura que és un centre cultural d'àmbit català, no? Perquè el que es vol representar no és el Penedès sinó la cultura vinícola i del vi a Catalunya, doncs tant la Diputació de Barcelona com la Generalitat de Catalunya pensem que haurien d'apostar més fort del que estan apostant actualment pel Vinceum. I vostè ens deia que en el ple anterior hi va haver aquesta adjudicació de les obres, d'una banda, i que en aquest ple, clar, s'ha de fer balanç de comptes de l'any, no? Dels diferents organismes, i també hi haurà el del Vinceum. Correcte, i en aquest aspecte doncs, és en aquesta liquidació on doncs, podem veure clarament que aquesta aportació de l'Ajuntament, que nosaltres considerem que és positiva i que ha de ser, però que, clar, en la perspectiva de futur no podem anar incrementant indefinidament perquè l'Ajuntament té moltes necessitats que cobrir i, per tant altres administracions, com he comentat abans, com des de l'empresa privada directament relacionada amb aquest sector, doncs haurien d'augmentar la seva col·laboració.
A banda d'aquest debat que es plantejarà amb l'aprovació dels pressupostos o el tancament de caixa, podríem dir, dels pressupostos dels diferents organismes municipals o del mateix Ajuntament, a l'apartat de mocions en presentarà alguna a Vilafranca en Comú? Nosaltres en presentarem una relacionada amb el fet de que enguany els pressupostos de l'Ajuntament recullen una partida extraordinària, per dir-ho d'alguna manera, d'inversió de 400.000 euros dedicats a la millora de la via pública. No? Aquesta era una demanda que Vilafranca en Comú ja havia fet el 2016 i el 2017 i finalment pel 2018 doncs, l'equip de govern l'ha incorporat. El que passa que ha incorporat una part de la nostra demanda que és aquests diners. Nosaltres demanàvem 600.000 euros, se n'han incorporat 400.000, però la segona part de la nostra demanda era que a on s'han d'invertir aquests diners es parlés als tècnics municipals amb els veïns dels 8 barris de Vilafranca per veure on es podia fer aquesta inversió, tenint en compte que hi ha una altra partida ordinària per arreglar carrers, etc que es pot fer des de l'Ajuntament. I nosaltres precisament entrarem una moció en el sentit de demanar que aquests 400.000 euros es decideixi de forma participativa a on s'inverteixen, quines són les prioritats i que siguin una mica els propis veïns, amb l'assessorament, evidentment, dels tècnics municipals, els que decideixin. I, per tant, si s'aprova aquesta moció, doncs els veïns tindran la possibilitat de, com es fa en molts altres ajuntaments de la comarca i de Catalunya, de participar en una part dels pressupostos. I a la proposta de la moció que presenta Vilafranca Comú planteja també de quina manera pot ser aquest procés participatiu? Ho dic perquè recordo que ja fa uns anys l'Ajuntament va fer una experiència, una prova pilot, podríem dir, en aquest sentit, i va no sé per què, però va tardar molt en saber-se el resultat, en produir-se el resultat de la participació ciutadana. Tant que ja era al cap de 2 anys que se feia l'obra que s'havia decidit els 2 anys anteriors. Clar, en aquest cas concret estem parlant d'una partida que té una destinació, que és obra pública. Per tant, no es pot destinar enlloc més que obra pública. I a l'obra pública sí que pensem que els veïns, amb un procés de participació no gaire complexa, assessorats pels tècnics municipals, poden decidir en funció de les seves necessitats doncs, si és millor arreglar aquestes voreres o arreglar el terra d'un carrer determinat o millorar la plantació d'arbres que hi pugui haver en una zona, etc. No? Pensem que no es tracta tant de decidir uns models, perquè no estem discutint això, sinó de concretament on invertim els diners. I és segur que les associacions de veïns i els propis veïns doncs, tenen molt clar i fàcilment es posaran d'acord en quines poden ser les prioritats d'inversió d'aquests 400.000 euros extras que hi ha en aquests pressupostos. Parlem d'altres aspectes d'actualitat política i a nivell local també recentment vostès van convocar una roda de premsa in situ, podríem dir, perquè van convocar els mitjans de comunicació al carrer Papiol a tocar del cobriment de la llosa de la via, una zona de propera urbanització, em sembla que serà el proper espai on s'ampliarà la urbanització de la llosa de les vies. I aprofitant això, vostès parlaven no només d'aquesta zona, sinó en general, no? de la urbanització. Nosaltres vam plantejar bàsicament 3 qüestions, totes relacionades amb aquest eix urbanístic tan important per Vilafranca, que és la llosa sobre la via. La primera qüestió és que vam presentar públicament un dossier en la qual plantegem unes propostes d'actuació sobre la llosa de la via, que bàsicament consisteixen en que a part de fer alguna zona de jardineria, com s'està fent, o de fer algun pàrquing, també s'hauria d'utilitzar per posar-hi algun tipus d'equipament. Nosaltres fem l'aposta de que la futura biblioteca estigui sobre, tècnicament és possible, o altre tipus d'equipaments que permetessin lligar més una banda i l'altra banda de la via, no? Perquè si no estem convertint una escletxa important, que era de color gris, ara és de color verd, però continua sent una escletxa que difícilment afavoreix la comunicació caminant, etc., entre una zona i una altra. No? Per tant, si hi hagués aquests edificis emplaçats en alguns espais d'aquests, facilitaria més un trànsit més normal. Nosaltres això vam fer una jornada participativa ja fa temps i d'allà van sortir unes propostes i ara el que hem fet doncs, ha sigut posar-ho sobre escrit i enviar-ho doncs, a les entitats de Vilafranca perquè coneguin la nostra proposta. El segon motiu d'aquesta roda de premsa era perquè en els darrers 2-3 mesos hem conegut que a Montcada i Reixac s'ha arribat a un acord
per part de l'Ajuntament i Adif i el Ministeri per cobrir les vies sobre Montcada i Reixac, que són 4 quilòmetres. També hem conegut que a Sant Feliu de Llobregat s'ha arribat a un acord semblant, que significa una inversió de 300 milions d'euros, una inversió enorme, o que a Hospitalet també es cobriran noves zones de via, no? Llavors, nosaltres el que reflexionem és dir, bueno, i com és que Vilafranca, que té pendent la cobertura d'una part de la via fins a la prolongació al Pont de Moja, no hem estat capaços d'aconseguir, que ara que el Ministeri i Adif s'han posat en línia, d'aconseguir aquesta cobertura que, comparada amb les altres, és una petita part, no? I pensem en aquest aspecte que segurament, en la nostra opinió, és que l'equip de govern no està gestionant prou bé tot el tema. Encara estem pendents de recepcionar l'obra sobre la qual estem actuant des del punt de vista legal i, per altra banda, no tenim cap compromís de que es continuarà aquesta cobertura, no? I en aquest sentit vam fer un crit d'alerta al govern municipal perquè es posi les piles, que compti amb nosaltres, i ens sembla que en tots els grups, per intentar apretar doncs, el govern central perquè s'impliqui en aquest aspecte, no? Curiosament, ahir, una setmana després de la roda de premsa, hem sentit rumors, perquè no hem tingut una comunicació oficial al respecte, de que hi ha prevista una reunió doncs, entre l'alcalde i Adif. Bé, nosaltres ho celebrem, tindrà tot el nostre suport i estem molt contents de que ho hagin fet. El que passa que potser no calia esperar una roda de premsa per comunicar-ho, si és que se sabia abans, perquè nosaltres no ho sabíem. No, es va saber, justament vam assistir a la reunió que manté l'alcalde amb els diferents barris. Aquest dilluns era la reunió amb el barri del Poble Nou i justament ho va explicant als veïns i vam poder també recollir-ho a través de les càmeres de Penedès Televisió, els micròfons de Ràdio Vilafranca. Ho confirmava l'alcalde, que el dilluns que ve té una reunió prevista amb Adif. El que no explicava en detall, perquè encara suposo no ho sap ni ell mateix, és els termes amb els quals acabarà aquesta reunió. Bueno, a nosaltres ens agradaria que l'alcalde ens convoqués un dia, com ens convoca per altres temes, dir, mira, dilluns haig d'anar a Madrid, què us sembla, què hem de defensar, independentment del que digui Madrid, no? Ens agradaria que convoqués els diferents grups, perquè quan he tingut una urgència per altres temes, doncs ens ha convocat. I, home, jo penso doncs, que si dilluns ja ho sabia això, teníem tota aquesta setmana per poder-nos reunir, explicar doncs, què pensa plantejar i conèixer les nostres opinions. Bé, és un tema que constantment ens trobem amb aquest equip de govern, no?, que consulta molt poc. I el tercer tema que deia, que estava relacionat amb això, és el tema de la urbanització, del pla de millora urbana del carrer Comerç, no? Nosaltres vam plantejar ja fa més d'un any, un any i mig, un pla de millora pel barri del Molí d'en Rovira. L'equip de govern ens va respondre que ells ja ho tenien previst i que això anava junt amb la millora i el pla urbanístic del carrer Comerç. D'això fa 15 mesos, ens van dir que en 9 o 10 mesos tindrien ja el projecte per ensenyar-se. Portem doncs 15-16 mesos i encara no ens han ensenyat res, malgrat que no solament nosaltres, sinó els altres grups municipals també ho han demanat, no? Ens diuen que no ho tenen acabat, ens diuen que ho estan revisant, però clar, si a nosaltres ens agrada participar, el que ens agradaria és que no ens ho ensenyin quan ja estigui tot tancat, no? Perquè llavors no podem decidir res. I això va relacionat amb l'urbanització de la via, no? I el carrer Comerç no podem tractar-lo independentment de la millora que tots els grups considerem necessària i imprescindible de l'estació de ferrocarril, malgrat que no és competència de l'Ajuntament, però ha d'anar lligat, no? En aquests moments l'estació que tenim des del punt de vista funcional més o menys funciona, però des d'un punt de vista tècnic, ja no parlo arquitectònic, urbanístic, etc., és un desastre. I, per tant, això s'ha de millorar, no pot quedar tal com està, no? A part de que en alguns aspectes segurament hi ha mesures de seguretat, d'evacuació, etc., que difícilment es poden complir amb les condicions actuals. Per tant, pensem que el que falta és aquest plantejament global, i aquí s'ha optat per anar urbanitzant un tros i després un altre tros i després un altre, i ara la Creu de Santa Digna i l'entrada de Vilafranca, però que falta aquesta visió global en la qual s'haurien d'anar encaixant aquestes diferents peces d'acabar la cobertura, del carrer Comerç, de l'estació, etc. Doncs bé, el que vam fer nosaltres bàsicament va ser un crit d'alerta de dir, bueno,
ens estem jugant el futur urbanístic de Vilafranca, més val que en parlem entre tots. I que posats a parlar de la llosa i de l'ús que se'n fa, justament aquest dilluns s'ha posat a la pràctica un espai d'estacionament limitat i controlat amb rellotges, amb aquells rellotges que els que tenim una edat ja havíem viscut o havíem vist fa molts anys, no? I sembla que tornen a estar vigents aquí a Vilafranca, no? Què li sembla aquesta mesura? Bueno, primer de tot haig de dir que des de Vilafranca en Comú pensem que aquesta obsessió per crear pàrquings sobre la llosa és malaltissa i pensem que aquests pàrquings es podrien fer alguns sobre la llosa, però algun en un altre lloc. També ens sembla un error que la principal entrada al barri de la Girada sigui entre pàrquings, no hi hagi una urbanització més amable. Dit això, pensem que sí que és positiu que hi hagi una rotació en els aparcaments, perquè a més allà n'hi ha diversos, no? En poc temps, i per tant això ja permet que la gent que utilitza el tren i que ha d'arribar en cotxe fent les estacions el pugui deixar en diferents parquis i que n'hi hagi un, concretament, que hi hagi una rotació. Vull dir, en aquest aspecte ens sembla una mesura encertada. Parlem d'altres aspectes d'actualitat i aquest dimarts va tornar a alçar-se la bandera espanyola de la teulada, del teulat de l'Ajuntament de Vilafranca. No sé si en aquest sentit hi té alguna cosa a dir vostè al respecte. Bé, des de Vilafranca en Comú, en relació a això, tenim un posicionament que ja l'hem manifestat en diferents ocasions. La nostra opinió és que la bandera que hauria d'onejar l'Ajuntament de Vilafranca és la que acorda el ple per majoria, i el ple en el seu moment va acordar que onegés la bandera catalana, per tant aquest és el nostre posicionament. El que passa és que tenim una legalitat que no ho decideix l'Ajuntament, quines banderes s'han de posar, sinó unes ordenances superiors, i que en aquests moments doncs, l'alcalde té uns requeriments de tipus judicial que d'alguna manera doncs, té dues opcions: incomplir-los, amb la qual possiblement seria inhabilitat, o bé posar-la i intentar justificar. Nosaltres, davant d'aquest requeriment judicial, el que no farem serà pressió a l'alcalde perquè faci una opció o una altra. El nostre posicionament és de que ni el govern central, ni les delegacions del govern, ni ningú s'hauria de posar en la bandera que hi ha a l'Ajuntament de Vilafranca, sinó que hauria de ser el propi Ajuntament, no? Ara, tampoc ens sembla que oportú entrar en una guerra de banderes que pensem que no afavoreix precisament la cohesió política, la cohesió social de Vilafranca, i que el que és important és la política municipal que es fa més enllà de que unes banderes ens agradin més o menys. Preguntat d'una altra manera, si vostè fos l'alcalde, què faria en aquest cas, no? Bé, és una pregunta difícil, no? És una pregunta difícil. Jo penso que potser una opció seria no posar-ne cap de bandera, no? Però em sembla que això no és permès i, per tant, t'haurien d'obligar. I, en realitat, quan veus que doncs, amb els altres edificis públics, com és el propi Parlament de Catalunya, doncs hi ha les dues banderes, doncs bé, entens que és una qüestió que s'ha d'explicar, que és una qüestió normativa i que tens un requeriment judicial, i repeteixo, penso que hi ha altres temes pels quals lluitar i enfrontar-se a la justícia més enllà de les banderes. Hi ha altres qüestions, exacte, en aquests moments que justament en relació a la justícia i a la lluita política són molt vigents aquí a Catalunya en aquests moments, i ara aprofito ja per entrar en matèria de conversa política més general. Hem dedicat una bona estona al tema local i al tema municipal, però ens dona peu justament a parlar encara d'aquesta situació que l'última vegada que vam conversar amb vostè en aquest programa, ja hem dit abans que és un cop cada mes i escaig, em sembla que és cada 5 setmanes, més o menys estàvem igual que estem ara. Bé, més o menys, en el sentit que encara no hi ha constitució de govern de la Generalitat de Catalunya. Jo li aniré preguntant a vostè i a tothom que vagi passant per aquest espai, no? Quan creu que hi pot haver aquest govern a la Generalitat de Catalunya? Bé, jo el primer que vull dir que quedi clar és que jo penso que doncs, si els partits que van guanyar les eleccions i que poden oferir un candidat van pensar que el senyor Jordi Sánchez podia ser aquest candidat, jo penso que aquest hauria de poder ser votat pel Parlament
perquè no té cap inhabilitació dels drets polítics, no? Tot i que els comuns, en la llista dels quals jo vaig participar, ja vam dir que no votaríem a favor de cap candidat que presentés Junts per Catalunya, per tant, no el votaríem. Ara, el dret a presentar-se penso que el té en la mesura que és una persona elegida pels ciutadans, igual que penso que haurien d'estar doncs, lliures i pendents del judici, però en tot cas lliures, no? Dit això, bé, jo penso que aquí hi ha una estratègia que els partits independentistes doncs, que tenen diferents opinions, cada un dels tres partits independentistes tenen diferents opinions de com afrontar el moment, doncs es van cremant etapes, no? I la primera, doncs, lògica era l'opció Puigdemont, la segona era buscar algú de la presó i entenc que la tercera ja serà buscar un altre candidat doncs, que pugui reunir els requisits perquè no hi hagi una impugnació. En qualsevol cas, sigui de la manera que sigui, el que jo penso és que els partits que tenen la majoria i que poden sumar una majoria haurien de tirar endavant ja un govern, no? Perquè mentre no es tira endavant aquest govern, el que ens estan manant és des de Madrid, amb totes les conseqüències negatives que a més té la política del Partit Popular, com ha estat doncs, la renovació dels concerts a les escoles privades de l'Opus, que separen per sexes, etc, o l'intent de portar la contrària a la política educativa catalana, etc. Per tant, jo penso que el que cal ara és formar un govern a Catalunya i els que tenen majoria és la seva responsabilitat. Per tant, si no m'equivoco i no sóc futuròleg, jo penso que quan ens tornem a veure tindrem un govern de Catalunya i una altra cosa ja serà les polítiques que s'acordin i que es vulguin tirar endavant. Perquè no preveu vostè en l'horitzó unes noves eleccions? Jo crec sincerament que unes noves eleccions no interessen ni el grup que va guanyar les eleccions, Ciutadans, ni els grups que en conjunt van guanyar les eleccions, que són els independentistes, no? Per tant, jo penso que no hi haurà unes noves eleccions i que en aquest termini que ens tornem a veure crec que hi haurà un govern de Catalunya. Però dintre del grup, vostè ha dit que hi ha diferents estratègies dintre del grup independentista. Pot ser que hi hagi algú dintre del grup independentista que pensi que potser sí que és millor unes noves eleccions? Bé, no ho sé, en tot cas, això hauria de preguntar amb ells, no? S'hauria de preguntar amb ells. Jo crec que unes noves eleccions, si s'han de fer, es fan i no hi ha cap problema, no? Ja en van tenir de generals també dues pràcticament seguides. Però penso que seria una llàstima perquè si hi ha una majoria que pugui formar govern, doncs haurien de formar govern. No era el cas de l'Estat, on no hi havia cap majoria clara per formar govern, no? Vostè, que és doctor en història, potser ens ho explicarà millor, perquè es diu que es formarà govern per tirar endavant la república. I això com es fa després de les circumstàncies que s'han viscut i en l'aplicació del 155? Bé, jo en aquest aspecte sí que penso que aquí tots els grups haurien de fer un esforç de sinceritat i de parlar clar. Que una cosa són els desitjos, una altra són les pràctiques que podem tirar endavant i una altra és si és que veritablement hi ha la voluntat de trencar la baralla, doncs trencar-la, no? Definitivament. Però jo penso que hem de ser molt conscients, és a dir, si hem acceptat anar a unes eleccions, si acceptem formar un govern en aquest marc, podem avançar cap a la república, però implementar la república no és possible, a no ser que trenquem, no? Que pot ser una opció perfectament, entenc que legítima, no? Però jo penso que cal un esforç de sinceritat per part de tots els grups polítics, no? A l'hora de dir el que es vol realment fer, no? Perquè si no viurem amb un autoengany que penso que no és positiu per ningú i que dificultarà que puguem doncs, redreçar i tirar endavant el país. I vist amb una perspectiva històrica, aquesta situació és comparable a alguna altra que ja s'hagi viscut? Bé, seria en part comparable a la que es va provocar a partir dels fets d'octubre del 34, però en aquest cas el que hi va haver va ser una abolició de la Generalitat de Catalunya i l'assumpció de totes les tasques directament pel govern central i l'empresonament
de tot el govern, però no solament del govern, sinó els principals dirigents polítics. Però clar, estem parlant de 3.000 persones detingudes a Catalunya. Detingudes, jutjades i empresonades, no? Per tant, no és exactament el mateix. Seria l'únic que tindria alguna semblança, no? Amb un procés històric més o menys recent d'intervenció des del govern central respecte al govern de Catalunya. Clar, i en aquells moments tampoc no existia la Unió Europea ni l'estat espanyol estava dins d'aquesta Unió Europea. No existia com a tal, per tant, l'únic que existien eren unes Nacions Unides que tenien molt poca força i per tant tampoc podien intervenir en aquest cas. No? Perquè l'Estat està sota el paraigua, diguéssim, de la legislació europea també, i de la justícia europea en aquest cas, i ho hem vist aquests dies, no? Que s'han presentat alguns aspectes davant de tribunals europeus, d'altres s'ha fet el plantejament de fer-ho i al final s'ha optat per no realitzar-ho. Es pot donar el cas doncs, que d'aquí a un temps la justícia va lenta, alguns d'aquests casos acabin donant la raó als afectats? Podria ser, jo penso que per part de la justícia espanyola, molt influïda per la Fiscalia, que depèn directament del govern, s'està estirant excessivament i penso que, fins i tot alguns juristes ho diuen, que malament o erròniament de les potestats, no?, que s'atorga, i penso que en el tema de les presons preventives que s'estan aplicant actualment, des del meu punt de vista, a part d'un error polític, dubto que des del nivell judicial no sigui també revisable totalment. El problema d'aquestes coses és que aquestes sentències arriben 5, 6, 7 anys després que han passat, no? I per tant, la seva reparació moral és important, però la reparació política ja és impossible, no? I la reparació humana també molt difícil, perquè estem parlant ara, aquest dilluns, els músics del Penedès que toquen cada dia a la plaça de l'Àvila van recordar que era 4 mesos, feia 4 mesos exactes des que van entrar a la presó, els primers que hi van entrar, en aquest cas el Jordi Sánchez i el Jordi Cuixart, 4 mesos i no, en perspectiva no hi ha una solució molt immediata a tot això. Aquesta reparació, podríem dir, personal fins i tot, aquesta és irreparable. Si has estat 4 mesos a la presó no hi ha ningú que t'ho tregui, això. Això no es pot reparar, no? Jo penso que aquest és... penso que és una errada, fins i tot des del punt de vista de la justícia, en el sentit que s'està aplicant una pena a unes persones que encara han de ser jutjades, com és la privació de la llibertat, no? I la justificació de que poden reincidir, etc., si hem arribat a un acord que les idees són lliures i que els poden defensar lliurement i que una altra cosa és la vulneració de les lleis, entenc que tots els que hi ha presos poden defensar les seves idees perfectament sense que hi hagi cap perill de cap tipus, no? Jo penso que és una mesura més política que judicial, no? I penso que aquest és un error enorme perquè qüestiona fins a quin punt la justícia doncs, és veritablement independent. I a més, podríem dir que si es tractés d'això de mesures que no afecten a la vida de les persones, potser es podria entendre que no acaba deixant tanta cicatriu, no? Tanta petja, però mesures tan punyents deixen una cicatriu molt gran, no? Està clar, qualsevol dia que es passa a la presó, no cal comptar per mesos, per dies, deixa una petjada, i més quan tens la consciència de que és injusta aquesta presó i que tu no has fet o has comès cap delicte per estar a la presó, i quan no hi ha hagut un judici i quan no t'has pogut defensar d'una forma clara, no? I en aquest aspecte penso que precisament per això hi ha molts juristes de dret penal, precisament, que qüestionen les decisions, doncs, en aquest cas, del jutge Llarena de mantenir aquestes presons provisionals durant tant de temps, no? És evident que des del punt de vista és totalment d'això, però fins i tot penso que des del punt de vista judicial és molt qüestionable. Ramon Arnabat, parlant de política en general, hem acabat, tot i que hem dedicat bona part al que ens toca, al que ens pertoca, que és la política local aquí a nivell de Vilafranca. Gràcies per acompanyar-nos i fins una propera ocasió. Fins una propera ocasió. Adéu-siau.